Ara és el torn del doctor Roca Jusmet. El doctor, té vostè la paraula, endavant. Gràcies. Bueno, en primer lloc, dic que és un honor estar aquí i agraeixo l'oportunitat d'explicar davant d'aquesta comissió quina és la meva opinió, la meva reacció davant d'aquest projecte de llei d'estabilitat pressupostària de Catalunya. I com que el temps és molt breu i si ha de ser gairebé telegràfic, resumiré la meva opinió, la meva reacció en quatre punts. Alguns ja han sortit, però algú crec que alguna qüestió o com la plantejaré crec que és una mica novedosa, almenys respecte al que he sentit fins ara del debat. Com a primer punt, començaré dient una afirmació molt convencional, diguem-ne, no? Per justificar-la de fet d'algú que potser sonarà una mica herètic, molt diferent a lo que s'ha dit, bueno, i penso que precisament és la riquesa d'aquest tipus d'intervencions, perquè surti un ventall molt ampli de posicions. Doncs com a primer punt, com deia, primer expressar també, com ja s'ha fet, que com a orientació general estic totalment d'acord que la qüestió ideal, la situació ideal, és que existeixi un equilibri pressupostari o com a mínim una situació propera a l'equilibri pressupostari en un conjunt d'anys, no? Com a mitjana d'un conjunt d'anys, tenint en compte oscil·lacions cícliques, etc. I això jo crec que és així, no només per les raons que normalment es diuen, sinó perquè jo no comparteixo un consens que per lo que he vist, bueno, i per lo que sé, clar, totalment majoritari entre la immensa majoria d'economistes, la immensa majoria de polítics i la immensa majoria, de fet, de la societat, que és la idea de que el futur previsible i desitjable normalment passa per un creixement econòmic sostingut, que no sostenible, que és una cosa molt, molt diferent, diguem-ne. Aquest consens tan generalitzat i que aquí ha sortit molt al poca estona que he estat aquí, no? Parlant molt del denominador, etc., és un consens sobre el qual jo personalment tinc molts dubtes de que el futur a mitjà i a llarg termini de les nostres societats sigui de creixement econòmic. No només sobre la possibilitat, sinó fins i tot sobre la desitjabilitat de que això sigui la prioritat social a les nostres societats. I tinc dubtes, particularment per qüestions de límits ecològics i també veient els pobres resultats que a nivell de felicitat i de benestar va estar donant l'augment creixent del consumisme que caracteritzava les nostres societats abans de la crisi econòmica. I, bueno, i per què dic això? Com, quina relació té això amb el debat d'una llei d'estabilitat pressupostària? Bueno, la relació que té és que, òbviament, amb una economia que no creix, és especialment perillós una situació persistent de dèficit públic, no? Perquè la situació persistent de dèficit públic augmenta el deute públic i normalment pues, el que tendirà és augmentar la part de la renda nacional que s'ha dedicat a pagar interessos i per tant que no es podrà destinar a altres finalitats socials. Per tant, estic d'acord amb aquest principi general, però, i aquí ve el segon punt, i per això la meva posició, o per, aquesta és una de les raons de la meva posició contrària al projecte de llei, el que no estic d'acord en absolut és amb la idea de que el que és convenient políticament és establir un límit quantitatiu inflexible a partir d'un determinat moment sobre el dèficit públic any a any, un límit derivat d'una particular estimació a lo que després em referiré. No comparteixo aquesta política per dues raons. En primer lloc, i que no té a veure amb situacions de crisi o no crisi, sinó que és una qüestió més general, perquè em sembla molt clar que en una societat, en un període determinat, democràticament, es pot pensar que és perfectament legítim fer unes inversions en determinades qüestions, per exemple, doncs, podríem pensar molts exemples, no? Per exemple, una gran inversió en sistemes de transport públic o el que sigui, o una gran inversió doncs, en residències per gent gran o per el que sigui, es poden fer en determinats moments inversions que es consideren prioritàries i, clar, inclús encara que s'hagi d'acudir a endeutament públic. Clar, l'argument es pot dir, però bueno, llavors
t'estaràs fent despesa i la càrrec de pagar-lo passaràs al futur, però clar, els beneficis socials també aniran al futur i per tant si es considera que un projecte d'inversió té prou rendibilitat social pot justificar en determinats moments que s'acudeixi al dèficit. I la segona raó que té a veure amb les situacions de dificultats econòmiques és que pot ser justificat no tenir en determinades circumstàncies un dèficit purament cíclic, no, el que resulta automàticament de menys ingressos, de més despeses d'atur, etc., sinó que en algun moment pot ser justificat una política discrecional d'augmentar la despesa pública quan la despesa privada està pel terra, diguem-ne. No, això pot ser perfectament justificat i això és, tècnicament, augmentar, òbviament, el dèficit estructural en un determinat moment, no? Posició que crec que no és contradictòria amb la desitjabilitat d'una estabilitat pressupostària al llarg de, si fem el promig, de molts anys, que no sabem quan seran, perquè tampoc sabem com evolucionaran les coses futures. I, de fet, ja s'ha dit anteriorment en alguna intervenció, el mateix projecte és contradictori, com reflecteix l'article 8, que diu, ens podem saltar això quan hi ha recessió econòmica, però clar, si això, la filosofia de la llei, precisament el que diu és que quan l'economia va malament has de poder tenir saldo cíclic negatiu o ha de poder augmentar el saldo cíclic, però no el saldo estructural, de fet això desmenteix l'anterior. I que se m'entengui, no estic criticant l'excepció, el que estic criticant és la norma, la filosofia que orienta el projecte de llei. Tal com està, ja em sembla bé que es posin excepcions, però clar, és una excepció que en qualsevol situació et pot saltar precisament la filosofia del projecte, que la filosofia del projecte clarament és el saldo, augmentar el dèficit és dolent sempre, excepte que sigui automàticament derivat dels efectes cíclics. Doncs bueno, això ho desmenteix, no? Diu catàstrofes naturals, recessió no concreta, com deia el doctor Tugores, a la Unió Europea sembla que això s'ha concretat més, però ni tan sols es concreta, sinó simplement es posa aquesta excepció de forma, com dic, que penso contradictòria. Aquest era el segon punt. Tercer punt, ja s'ha parlat bastant, pot semblar un punt de detall, però crec que és important insistir de nou, no hi ha un consens tècnic sobre com calcular el saldo estructural. Hi ha debats acadèmics sobre el tema, diguem-ne, llavors, encara que el paper de la llei òbviament diu nosaltres el que farem és posar restriccions al dèficit estructural, en realitat el que hauria de dir és posarem restriccions al dèficit estructural calculat segons un determinat model i podríem discutir si aquest model és adequat o no és adequat. En economia, pràcticament sobretot, hi ha debats. I per tant, posar un saldo estructural sense explicar i sense entrar amb la seva coherència tècnica, doncs ens sembla una qüestió perillosa. I per últim, no, el quart punt que volia assenyalar, també ha fet referència la doctora Mireia Etxezarreta, i a mi em sembla una cosa crucial, que és l'article 7, en la qual es fixa l'establiment del pagament del deute com a prioritari sobre qualsevol altra partida de despesa. I en aquest punt jo voldria remarcar que hi ha una situació paradoxal. Per què? Perquè la Generalitat de Catalunya, com el govern de l'Estat i com moltes altres administracions públiques, està pagant una prima de risc i la continuarà pagant. Hi hagi aquesta llei o hagi una Constitució que digui. Per què? Perquè els inversors saben que no es pot garantir que per sobre de tot, lògicament saben que no es pot garantir que per sobre de tot es pagarà els compromisos del deute, el qual seria una cosa profundament antidemocràtica. Si ens posem amb la tessitura, que esperem que no estiguem, però que no podem descartar res, i això és una mica el que ens ensenya aquesta crisi econòmica, que el futur és molt incert, si ens posem en la situació en què el govern de la Generalitat en el futur no pot complir puntualment tots els seus compromisos, qui ha de decidir què és el que crearà menys costos socials? Quins pagaments s'han d'aplaçar? Tenen uns drets absoluts els titulars del deute
en comparació als proveïdors de la Generalitat, als seus treballadors, als usuaris de la sanitat, als usuaris d'educació, tenen una prioritat absoluta. Això és el que diu la llei. Que, per cert, tothom sap que és impossible de garantir, perquè si no, després de constitucionalitzar que això és prioritari, la prima de risc desapareixeria. I no desapareix ni desapareixerà. El màxim que podem aspirar, i això jo crec que tampoc és segur, el màxim que podem aspirar és que una llei d'estabilitat pressupostària redueixi una mica la prima de risc. Llavors, dir, passi el que passi, pagarem això abans, quan a més els que ens han deixat diners ens han fet cobrar més perquè igual no paguem, pues no deixa de ser una cosa paradoxal sobre la qual penso que és interessant reflexionar. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctor Roca, per la seva intervenció.